primer sant de la més important de les famílies valencianes de la història, patró de Gandia, virrei de Catalunya, tercer general de la Companyia de Jesús, gran privat, persona de la màxima confiança de l'emperador Carles V, patró de la noblesa espanyola. Aquesta escala d'ahir darrere és la que va baixar el sant. Era l'any 1450, però la substància de sa casa és la mateixa. Torna a sa casa. Candiams, que contents tenim que estar, perquè és un fet històric. Per primera volta, el sant patró entra a Gandia, entra a sa casa. És el primer acte.